Cada cop que comença una temporada doncs és especial i quina millor manera de començar la tercera temporada de Can 40 que amb els convidats d'avui. L'Oriol i el Xavi, què tal? Com esteu, tiets? Molt bé. Molt bé. Contents, contents. Fa no gaire que vau venir per Can 40, però abans ho dèiem, que sembla que hagi passat una eternitat. Han passat moltes coses. Sí, estàvem aquí amb les Marlenes. Fa dies ja. Amb taula grossa. Fa dies, fa dies. I volíem que vinguis, que vingueu. Ja ho hem colat tot. Parlant de que vinguis, és una de les cançons que més ha sonat en aquest estiu. Però jo pensava, quan estàveu gravant el videoclip per Miami, clar, l'havíeu de gravar amb la cançó de fons, sí. I la gent que passava, com que era tot el carrer i això, no feia cares com dient... Què és esto? Què està parlant aquesta gent? Sí. Què és això? Va, però si Miami és la ciutat més estrambòtica que hi ha als Estats Units, ja diria. És la ciutat de l'enxitxada, no? De que la gent veia allò, venga, vaya, tal, yo puedo salir... Sí, okay. La gent deia si podia sortir. Sí, de fet, hi ha molts vídeos de molta gent de per allà al carrer que sí. Espontanis, Jimmy Jam, fotien allà, allà, es fotien així. Boníssim. Va ser molt divertit gravar-ho, realment. I a part, vau aprofitar per gravar més música, que això ens ho vau dir l'última vegada que vau venir. Música que anirà sortint abans d'aquest 2024, o haurem d'esperar el disc del 2025? Haurem d'esperar el disc. Sí. Haurem d'esperar, de fet, sí, demà sí. Tenim sessió amb un dels productors de Miami. Però que ve aquí a Catalunya i que hem les cançonetes que tenim amb ell. Per acabar de maquetar. Menjar-ho tot, del que surti. I posar-ho ben maco. Però clar, tenim una cançó que surt per l'estiu i dius, potser fins l'octubre, novembre... No, abans que acabi l'estiu, una altra cançó i a més amb una col·labo, jo crec que molt i molt especial, la de la Kiara. Sí, al final, a veure, era un tema que si haguéssim pogut triar, potser haguéssim triat de treure allò el juny-juliol, sí. Però per circumstàncies al final vam acabar decidint treure ara al setembre. Jo crec que també fa una mica de justícia a la lletra, no? Al final la lletra parla d'un amor d'estiu que s'ha acabat, que arriba al setembre, no? I encara queda tot un any perquè torni a arribar a l'agost. Llavors jo crec que era el seu timing, ha funcionat molt bé, sí, espectacularment bé. I res, esperem que tingui tota la tirada del món. I tot el fandom de la Kiara donant suport a la cançó, però hi havia un hype, jo crec que és la cançó amb més hype del 100%. Que portem d'aquest inici de temporada. Sí, jo diria que sí, realment té un fandom molt fidel i molt entregat. I ha sigut divertit perquè és d'aquests fandoms que pots deixar pistes molt sutils i te les pillen. Totes, no? I ens pots jugar molt amb dir una cosa a una entrevista o penjar un Instastory on surt ella a una cantonada i de cop està tot al Twitter, és ella, és ella! Sí, i sí. Ha sigut molt divertit. I què us volia dir? Que, qui va parlar aquí? Com va anar la cosa? Nosaltres vam tirar la canya. Directament, Bueno, perquè havíem seguit aquesta edició d'OT sí. I ja teníem una mica algun perfil que ens agradava. Llavors sí que recordo que vam veure una entrevista on a la Kiara li preguntaven qui del panorama català t'agradaria treballar i tal, i recordo que va dir Julieta Musca i va dir els tiets també. I aquí el Menda que porta l'Instagram, pues... Som-hi, directe. La Meri ens va fer pressió, ens va dir, va, nois, feu-ho. Això s'ha de fer, eh? I ho vam fer i va ser, bueno, un luxe també, la sessió va anar superbé. I com descriuríeu amb tres paraules a la Kiara? Enèrgica. Sí? És una persona molt enèrgica. Extravagant, perquè tot és a lo loco i ué, com... I molt professional, et diria jo, sí, a l'hora de treballar. Com, és una persona que tenia les coses molt clares, que era molt exigent, era molt més exigent que nosaltres quan fem cançons per nosaltres mateixos, que a vegades som més de... tal. No, no, la tia era com... No, no, si aquesta frase no ens agrada, ens passem 20 minuts per buscar la paraula que quadri i fins que no acabem. I això molt, és una persona... Molt creativa, molt extravagant, no sé. No sé si us té llum, fixat, té llum. No sé si us heu fixat una cosa, i és que les últimes cançons tenen a veure amb la lletra M. No. Madrid, per Marlena, no? Ah. Sí. Per elles mateixes. Miami, on es va gravar la cançó de Que vinguis. Aquest fa dies, Menorca, per la Kiara, i vosaltres sou de Mataró. I en Coca t'he tatuat una M. I jo tinc una M tatuada a l'esquena. Què dius? Sí, sí. La M us persegueix, sí, amb sí. Els noms de les ciutats. Som el número 3, que també et persegueix a la vida. Sí. El número 3? Sí, sí. Saps allò que diuen que el número 3? Mira, sí. És veritat. És veritat. Sí.
Sempre el número 3 està tot i és d'aquells que et vas trobant per tot arreu i dius, no sé per què, però... Sí. Aquí, bueno, és el 4, no és 40. Haurem de canviar el nom, serem els 30, a partir d'ara, no? Quan vinguin els tiets. Menorca, què tal? Com va anar? El fet de tant presentar la cançó allà, que jo crec que va ser algo especial per vosaltres i per ella, com el videoclip, no? Que dius, va, hem de fer un videoclip de Miami a Menorca, va. Va saber greu fer el sube-baja, perquè ens haguéssim quedat 3-4 dies. Sí, sí. Però va ser agafar l'avió a les 7 del matí, volar allà, gravar tot el dia com uns desesperats, sí. I a les 11 vam tornar cap aquí. I però... això era un dilluns? La Kiara ens deia, us ho heu muntat molt malament, us hauríeu de quedar, i nosaltres que tenim vol demà. Ens havia convidat... Ho anul·leu, es quedeu aquí de vacances. Ens havia convidat a anar a fer wake surf amb ella, però teníem concert el dia següent a la Cerdanya, sí. I el mateix divendres teníem concert a Menorca, llavors això vam pujar un dilluns per baixar, i el divendres vam tornar a pujar. I bueno, ens haguéssim quedat més, però... Va valer la pena, la Cerdanya, sí. Va ser molt top. I això va ser l'agost, llavors, no? Això va ser la setmana del 19 d'agost. És a dir, fa res. Sí, sí, fa res, dues setmanes. Ha estat pim-pam, o sigui, gravar-ho, sí, sí. Editar-ho, publicar... tot superràpid. O sigui. Això és shout-out de la Cris, que és la persona que ens va gravar el vídeo i que s'ha encarregat de que tot estigui on time, en el seu moment, i que el resultat sigui increïble. I les localitzacions i això? També ella. Tot ella. Entre ella i l'Aaron. Sí, la Mary i l'Aleix Figueres també es van posar a la produ del vídeo, van fer allà tota la... el back office del videoclip i realment vam anar molt a pinyon. Tot estava bastant pensat. Sortim molt guapos en el vídeo. Sortim, això és un facto, eh? La veritat és que sí, sortiu molt bé. A més, està molt ben gravat i té una qualitat especial, crec, no? Les imatges. No sé si és una càmera que no... Sí, el color també està molt ben fet. Bueno, està currat. Realment té una visió molt, molt guai de, com a directora, la Cris. I al final també són molts anys d'experiència. Hi ha un tipus d'imatge que crec que l'he vist en altres videoclips vostres, que potser ja també és com una mica marca de la casa, aquella en el que esteu vosaltres com davant de la càmera, no? I cantant a la càmera, però com sí. Molt clar, també superprop, prop, a Bailoteo, sí. Ho fem sí. Bastant en algun altre. Jo crec que això són recursos que tenim nosaltres ja com interioritzats i quan estem gravant diuen, bueno, fes el que vulguis ja. Ja t'apropes. Marca tiets. Sí, sí. Fa un moment que parlava de les Marlena, la música en català ara mateix té molta més tirada que abans fora de Catalunya? Jo crec que estem penetrant molt guai el mercat nacional. També crec que hi ha com una desestigmació del català per part d'aquesta gent, dels consumidors nacionals. I bueno, tenim la sort que hem entrat uns quants grups que estem penetrant cadascú amb les seves coses i jo crec que sí, que cada cop això va més. Ens feia molta gràcia els comentaris de gent dient estoy aprendiendo catalán, pero para aprenderme la canción, Duolingo, no Duolingo. Sé què. Com moltíssima gent dient que, bueno, que havia d'aprendre català perquè estan sortint una cançons que bueno, estem allà fent competència a Madrid, no? Sí, sí, sí. Jo estic molt content, no havia passat mai a la vida. Els números que s'estan veient ara mateix a nivell d'oyentes mensuals a Spotify ni les llistes on estan entrant les cançons en català és una cosa que fa 5 anys era impensable, no? I ara tens més d'un artista que ha entrat al top 100, al top 200, inclús algun al top 50, o sigui que són hitos, no, això? Sí, sí, i tenir més d'un milió d'oients a Spotify i que no només sigui un grup, sinó que és diversos grups o artistes, sí, sí. Que això fa que la... no sé, crec que és molt bona senyal, que la música catalana està... I ara eren els objectius, jo crec, de tots i totes, d'aquesta escena, com... Catalunya crec que ja està guanyada i hi ha molta gent que li arriba les cançons, llavors és continuar i cantar en català i on arribi tu. Però aquests dos concerts que arriben, cada cop estan més a prop, els del Sant Jordi Club, com esteu vivint aquestes setmanes prèvies? Nervis, no? Bueno, acabar de maquetar-ho tot, de posar-ho tot a lloc. Fem una versió una mica... Extended, no? Sí, extended del directe d'aquest any. I bueno, hi ha moltes ganes també. Estava també tot l'equip tècnic que han de fer perquè fem una producció una mica més grossa.
I bé, ens va fer molt feliços veure que s'exhauria la segona data. Que teníem la primera exhaurida des de fa molt. Sí. Es va exhaurir la segona i també tenim els dos paral·lels, que són sí. dates familiars també, que han 13 entrades. Mm. I què més podem demanar per un final de gira, no? Sí, jo crec que hi ha una dualitat entre els nervis i l'emoció que sentim. Ara que ha tornat al setembre sí que hi ha com certa pressió que tens aquí darrere d'hòstia, s'està costant, ens hem de posar les piles realment. També tenim moltes coses, no? Estem acabant aquesta gira, ja estem pràcticament finiquitant el disco de l'any que ve, que ja està tot més o menys decidit. Ara de cop és això, és com, bueno, anem a assentar una mica les coses i que surti el millor possible, perquè realment crec que no hi ha millor manera de tancar una gira tan espectacular com ha sigut la de l'Epic Solete, fent dos dates importantíssimes a la ciutat de Barcelona. No? I seran dues dates idèntiques? O sigui, qui vagi un dia es trobarà el mateix l'endemà o cada dia serà diferent? No, a veure, intentarem oferir el mateix sí. show. L'únic que, òbviament... Escolabos, per exemple, potser algun pot un dia i l'altre no. Exacte. També, òbviament, els moments de on ens posem a parlar i on hi ha més interactuació, doncs són dos mons completament diferents i de vegades agafes un feeling, de vegades un altre. Però sí, intentarem igualar-los, que no fer diferències entre les dues dates. I algun d'aquests dies, suposo que parlaves de Colabos, algun dels dies hi haurà la Chiara, no? Ho intentarem? Sí, intentarem si tenen disponibilitat, si tenen disponibilitat a l'agenda, estan tots i totes convidadíssims. Tots els que han passat per l'Epic Solete, més el que ha vingut després, no? Sí, sí, exacte. Si poden, sí. Tot el que ha sortit fins ara, jo crec, al final totes les Colabos són convidades. I fins i tot farem un especial de cançons que no han sonat aquest any. Val. I així també, és que hi ha molta gent que ens demana alguns temes que s'han de borrar, vulguis o no. És que teniu moltes cançons, és que jo no sé com feu la tria. És que... Faríem un concert de 2 hores. Clar, sí. Com el Boss, una mica, no? Sí, exacte. Un concert de quasi 3 hores. El Boss. Però ara que deia això de... Com feu la tria, realment? Com dieu, doncs mira, aquesta ja no, però perquè... Pel directe. Una miqueta també veus el feeling de les cançons durant el llarg de l'any. Òbviament, cada bolo és un món i de cop te'n vas a... posar uns ambients i funcionen més un tipus de cançons i en altres ambients unes altres. Però sí que ja veus que si en una gira hi ha una cançó que sempre ha sigut la que fluixejava en el directe, doncs... Ho notes. Per molta estima que li tinguis, aquell lloc l'ha d'ocupar una altra cançó que et doni... que et mantingui a dalt, no? Perquè tampoc vols avorrir la gent i tampoc et vols sentir tu com malament de... Hosti, això ja no crea engagement amb la gent, llavors... I en aquests dos concerts, per anar tancant el capítol del Sant Jordi's Club, hi haurà dos taloners. Yeah. Crec que cada dia serà diferent, sí. Això sí. Sí, sí, sí. El Dani Sex Illicit i el Martigo. Els esteu fent una mica de germans grans, a ells? Bueno, Martigo és més gran que nosaltres. De fet, ens fa de germà gran ell. Però és molt guai tenir-los obrint. De fet, en Martí ens va obrir... el concert d'obertura d'aquesta gira i va sortir allà, va aixecar el públic, però espectacular, de veritat que ho estàvem veient des de darrere de l'escenari i dèiem, tio, no sé, bueno, ha sortit aquí, té tothom a... Si l'haguessis de descriure seria energia pura, totalment. Molt, molt, molt. Reggaeton puro. Sí, sí, sí. I els altres dos sí que, bueno... Jo crec que els hi fa més vèrtic que no en Martí. Martí entra allà com si fos el Bad Bunny del momento. Els altres tenen moltes ganes, estan nerviosos. Estan nerviosos, però jo crec que és una oportunitat molt bèstia per ells i l'aprofitaran segur, 100%. I vosaltres que ja us heu enfrontat a concerts grossos, a concerts importants, aquest serà molt especial, però també serà un d'aquests concerts grossos, després del concert, com ho feu per baixar aquesta adrenalina? Saps? Perquè hi ha aquell moment que arribes a casa una mica teletetxa... Costa dormir, dius... costa dormir, eh? Com, com ho feu? Jo crec que això no es passa, és que és com si te'n vas a córrer abans d'anar a dormir. Ah. Que dones voltes al llit. Jo crec que ho aterres una mica... Al final tornes a casa, no? Al mateix lloc on vius tranquil·lament, estàs allà amb la teva parella tranquil·lament, i llavors el dia següent sí que penses com, uah, va ser molt bèstia, però ara ja... Ja ho hem baixat una mica, no? Ja pensant en el següent. Ja pensant en el següent. Sí, hi ha WhatsApp a les 8 del matí de la Mary dient la setmana que ve...
ja tens el cap a un altre lloc. I aquest WhatsApp és el que realment us aterra, no? Sí, sí, sí. Vale, vale, no, no, no fem vale, la cosa, que tenim... Seguim, seguim. Tenim Seguimos. Més feina, això s'ha de mantenir i hem d'anar més, no? Sí, sí. Però és que a part de tot això, si parlem de concerts, us aneu de gira europea, com allò, com qui no vol la cosa. Sí, passàvem per allà. Ens anem de vacances. No, sí, anem sí. A... Bueno, fem la continuació de l'any passat, que mm-hmm. va ser un exitàs. I ens va agradar molt també l'experiència com a grup, no? Com a el fet d'anar a treballar fora, que al final ja no és la rutina del bolo d'aquí, no? De quedar a la CAT, agafar la furgona, sinó que estàs en un altre lloc, també tens els moments lliures de... Pues estàs enmig de Copenhagen i tens 5 hores lliures i et diverteixes, no? Te'n vas a fer turisme... És guai, és una experiència molt xula. I en aquesta gira, vull dir, serà la segona, després de tots aquests moments que vas acumulant i dius, ostres, que hem viscut moltes coses, no teniu un moment en què dius, és que sembla que estigui vivint en una simulació, això no és real. En una pel·li, eh? Ens passa sovint. L'únic que és això, com que tot ha crescut tan mica en mica, crec que ho hem anat assimilant tot, però sí que de vegades dissocies, no? I dius, o estàs cantant a un concert i dius, hòstia, espera un moment. Seguim, no, sí. No et desconcentris. Però pues sí, pensar enrere i veure que tot el que anem fent i anem aconseguint i anem lluitant eren coses que somiàvem, que veiem molt lluny, que veiem també com super... ho idolatràvem, no? La posició, i al final, mira, quan hi ets, és molt divertit, però també és molt normalet, no? Com... Sí, vas normalitzant les coses que abans et semblaven extraordinàries i ara és exacte. La teva feina, vaja, vull dir, és el que has d'anar fent. I després de la gira, després del Sant Jordi, és el que dèiem, el 2025 arriba nou disc, a la primavera. Què ens podeu dir d'aquest disc que no s'hagi dit encara i que tenim moltes ganes de novetats, ja sabeu. És un disc que portem fent des del dia que vam acabar l'Epic Solete, o sigui... Hem fet moltes cançons, moltes, més de 40 cançons. I a partir d'aquí doncs, hem anat fent una mica la tria, encara no hem acabat de decidir del tot, potser ens queden un parell o tres de forats que encara hem d'acabar de decidir. Però bueno, ha sigut una feina també molt progressiva, molt d'anar fent, de composar sense por, anar tirant, i al final doncs, veure aquests 12 espais, 10-12 espais que ha de tenir el disco, doncs, amb què les podíem omplir, amb què funcionava bé, també anar fent una mica de testeig, no? Que sempre ens agrada doncs, agafar les nostres parelles, els nostres amics, una mica la gent del nostre voltant i ensenyar-los coses. I és un disc molt... És eclèctic, també com l'Epic Solete, però és un disc molt enèrgic i que crec que ens representa bastant bé. No deixarem massa res. Ganites. Doncs gràcies a Detallets, Xavi Oriol, per passar per Can 40. A tu, home. I ens trobem per aquí aviat, eh? Aviat. Ja tornarem, no et preocupis. Ja tornarem. Merci, Sergi. Gràcies.